El doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials i professor adjunt de la Direcció Comercial a l'IEC, Lluís Renard, ha donat algunes indicacions per realitzar una bona internacionalització de les empreses. La conferència l'ha realitzat en el marc del conjunt d'activitats celebrades dins la càtedra Crèdit Andorrà de Mercats, Organitzacions i Humanisme d'IEC. Renard ha explicat que cada vegada és estratègicament més important que les empreses siguin capaces d'internacionalitzar-se, és a dir, obtenir recursos procedents de diferents països i alhora captar i fidelitzar els clients. En aquest sentit, ha explicat les diferents etapes que els empresaris han de seguir per aconseguir el seu objectiu. El més important és començar a exportar. Hi ha moltes empreses que són exportadors ocasionals, que exporten una mica i no sempre i no cada any. Després aquestes empreses, si la cosa els va bé, es converteixen en exportadors consolidats que ja exporten cada any un volum més important de la seva xifra de ventes i a més països, i després ja quan una empresa està exportant doncs, el 30 o el 40% del seu volum és quan pensa doncs, en instal·lar filials comercials en el país de destí. No? Quan una empresa ja ha avançat molt i es madura, normalment ens trobem amb un cert vano d'actuacions en què la mateixa empresa en un país hi té una filial productiva, en uns altres països hi té una filial comercial. Un element imprescindible en tot aquest procés, segons el conferenciant, és la paciència, ja que no s'aconseguirà arribar al cim si es vol fer de pressa i corrents i per això, primer, s'ha de començar per consolidar-se en el propi mercat d'origen. Renard ha recordat que els primers passos solen requerir un esforç econòmic important, però que és de vital importància que totes les empreses pensin més enllà del seu propi mercat i del seu país. A més, altres elements importants són els diners, el temps i el personal de cara a iniciar el procés d'exportació, ja que s'han de realitzar els contactes amb els interlocutors del país de destí. Per altra banda, el doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials ha recordat que les empreses que van iniciar el procés d'internacionalització en època de bonança ho han tingut millor que no pas les que volen iniciar el procés ara en temps de crisi. Per començar processos d'internacionalització generalment fa falta una certa capacitat d'inversió. Al començament s'han de fer viatges, s'han de fer fulletos, s'ha de fer una sèrie de coses, s'han d'enviar mostres, etc. No? I això costa diners. I per tant, això és bo fer-ho en un moment en què la situació econòmica és bona. Si la situació econòmica és més difícil, a lo millor un està patint en el seu propi mercat d'origen i a més li demanem que faci una inversió per anar a vendre als Estats Units. Doncs, i això pot ser que no li vagi gaire bé de fer-ho. I per tant, doncs, s'ha de mirar amb prudència. Finalment, Lluís Renard ha parlat que durant el llarg viatge de la internacionalització, l'empresari haurà de variar els seus enfocaments i haurà d'aprendre a reinventar-se.